rebel planes continue to bombard open cities in the Republican rear guard. The most beautiful towns in Spain are being reduced to ruins. Thousands of women and children are the victims of these barbarous raids. Here are Tarragona and Falset, after Franco's aviation has passed overhead. És de l'Oliva que ara vull parlar. Feia abans de porter a la Sala Reus, que és el cine on anàvem els diumenges a embrutar-nos les mans d'amor. No el veig d'aleshores. No em dóna cap imatge sinó vestit de cuir, amb una Luger que duia colatada en fusta clara, més llarga que la cuixa, fent-li més d'insígnia que d'arma. L'esperit de simbolisme és flor de temps de guerra. Ritualistes ho eren, tant l'Oliva com la seva muller. Van requisar, per viure-hi ells, una casa de rics on ella de seguida va trobar que no feia per casa de senyors que no hi haguessin cactus. En les plantes grasses havia après la dona a veure-hi l'escreix del viure ric. Una menuda ombra d'ànima sota el sol immens del posseir. Aleshores posseïa i reien totes i compraven la vida feta coses, finalment material, mocada d'esperances. Va ser un moment només, 2 o 3 mesos. Les Popolan van anar rient, però sense sorprendre-se'n, rient com sempre. El revenia l'esperança i comprar es feia d'amagat, i ho feien més aviat els rics. Vam tombar el tom i el camí de tornada, a poc, ens el tancaven marges coneguts. L'Oliva i els del comitè jo els veia sovint que s'esperaven a una taula d'algun cafè o anaven pel carrer de pressa, cap a seure i esperar.